Què li passa? Que alguna cosa s'ha trencat. Com ho saps? Perquè surt fum. Això ja ho veig, però pensava que sabies què li passava més exactament. No tinc ni idea de mecànica, però fa tota la pinta del nucli radiador. Què li passa a la furgoneta? Que s'ha espatllat. Això ja ho sé que s'ha espatllat. Error del sistema o què? A veure si especifiquem una mica. Aquest camí està ple de pedres. Les pedres del camí. Les que ens posen ells i les que ens posem nosaltres mateixos. Què vols que et digui? No ens agrada esquivar-les? Nosaltres sempre anem pel dret. És igual. Anem a canviar la roda. Algú sap canviar-la? No, però he vist totes les temporades de MacGyver. Acosteu-me el gat. Aquí el tens. Però d'on ha sortit aquest gat? L'he portat a casa. Sospitar que tindríem problemes i l'he dut per fer la broma. De veritat que has portat aquest gat només per fer una broma? Sí, què passa? Escolteu, algú haurà d'anar a buscar una roda o haurem de trucar a la grua. No sé com anem de pressupost. Busqueta! Ni de conya. Aquí la despesa la controla la troika. O deixem de pagar el deute o no en tenim ni per una roda de bicicleta. O sigui, que haurem de tornar a desobeir. Ho volem tot, i al final hem acabat forçant massa la màquina. Ja us he dit que estàvem corrent massa. No sé, David, de vegades sembla que avancem i de vegades sembla que estiguem al mateix quilòmetre que novembre del 2012. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia de la marmota. Això sembla el dia... Ep, nois, que he trobat una roda. Gabriela, i on era? Aquí, a la furga, al maleter, sota una caixa de samarretes zapatistes. Vale, que això ho arreglo en un moment. Però és que encara que arreglem la roda punxada, haurem de solucionar el tema del motor. Com va dir Henry Ford, un cotxe sense motor és com un poble sense futur. Henry Ford, que no tenim millors referents. Val, Isabel, doncs com diria l'Ovidi, ni referents ni preferents. Nois, què feu aquí? Hem punxat. On volíeu anar amb aquest trasto? Voleu pujar? No, gràcies. Passant del capitalisme d'amiguets. És que no anem al mateix lloc. I a més, no has passat la ITV. No us preocupeu. Nosaltres som la ITV. Trasto? Pobre, un trasto. Una cosa és que no corri gaire, però ens porta allà on volem, ens porta allà on hem decidit. El problema és que em sembla que ens han robat una peça. I si falta una peça, no anem enlloc, eh? Això em sona. Sense justícia no hi ha llibertat. Sense sobirania no hi ha democràcia. Sense les dones no hi ha revolució. I sense totes les peces no hi ha motor. No renunciarem a res, no patiu. Deixeu treballar la Gabriela. Parlo amb llibertat i per comentar. I on van aquests? Cap enrere. Assemblea, segur que anem bé per aquesta via? Qui té el mapa? Collons, banyos! Que jo havia parat la taula per dinar! Perdona, era per l'efecte dramàtic. On vas amb això? Si amb menys ens apanyem. Ei, ara molt millor, no? No som res.
Va, anem per feina. On som? Aquí al mig. I Ítaca. Privatitzada. Ei, gent, necessitem reforços. Anna? Necessitem suport emocional. Bé, i del que no és emocional també. Sí, clar, necessitem tota la força, necessitem tota la intel·ligència, necessitem tot el coratge. Oi, Quim? No patiu, no serà per gent. La roda ja està. Ara només queda el motor. Som-hi, veniu o què? Ei, us heu fixat que anem pel carril de l'esquerra? Ja, és que per la dreta mai s'avança. Per cert, què farem si ens paren els Mossos? Va, ja ens farem els escocesos. Merda! Què passa ara? M'he deixat el mapa. Tranquils, tenim memòria.